Fa un any i mig que l'Associació del Gremi de Marxers de Catalunya treballa perquè l'ofici es mantingui viu, amb formació i foment de la seva activitat. Aquest cap de setmana a Olot s'ha realitzat la presentació oficial d'aquesta entitat. Tot just hem començat, però ja comença a tenir ressò. Ens estem comunicant molt bé amb els francesos. Estem ja parlant allò de tu a tu, pràcticament, i bueno, això és molt satisfactori perquè vol dir que la cosa va endavant. Ells tenen molta experiència i ens estan ensenyant molt. Què tal? Benvinguts a les notícies. De seguida veurem quins són els objectius a curt i llarg termini d'aquesta associació, que té un lligam molt fort amb la comarca de la Garrotxa i amb les preses en concret. Abans, però, repassem altres temes destacats del dia. Castellfollit de la Roca recorda aquest diumenge l'ofici de picapedrer. Després de 2 anys atípics a causa de la pandèmia, i tot i que ha costat, el poble va acollir la 7a edició ja d'aquesta fira. L'edició més participativa del Cornamusam va concloure aquest cap de setmana amb un bon seguiment. Amb el lema "El Cornamusam pinta bé", el festival va recuperar les sensacions d'abans de la pandèmia. Emoció, glòria i objectiu complet. El Bosc de Tosca va viure dissabte una tarda de somni a la zona esportiva, va derrotar el Blanes per la mínima i va assolir l'ascens a Primera Catalana. Aquest dissabte, l'Espai Cràter va ser l'espai del Gremi de Marxers de Catalunya. Aquesta nova entitat vol representar les persones que treballen a la pedra seca, seguint la tendència europea d'altres associacions professionals d'artesans. Oferir unes bases i criteris perquè l'ofici es pugui transmetre adequadament és un dels objectius de l'Associació del Gremi de Marxers de Catalunya, que va poder realitzar a la fi la seva presentació oficial un any i mig després de crear-se. Per aquest 2022, l'entitat ja ha iniciat formacions conjuntament amb administracions locals i en un futur pròxim preveu fer-ne de pròpies per a diversos nivells i conjuntament amb altres especialistes del camp relacionats com geòlegs o arquitectes. L'objectiu final de l'entitat és que pugui haver-hi un relleu generacional de marxers i, de moment, creuen que van pel bon camí. Tot just hem començat, però ja comença a tenir ressò. Ens estem comunicant molt bé amb els francesos, estem ja parlant allò de tu a tu, pràcticament, i bueno, això és molt satisfactori perquè vol dir que la cosa va endavant. Ells tenen molta experiència i ens estan ensenyant molt. Referents de la professió i del gremi amb els quals l'associació vol aprendre de la manera de fomentar la professió i formar les noves generacions en aquesta artesania que té forts lligams amb la comarca i especialment amb les preses. Una artesania que té els seus efectes molt en la construcció, no solament en l'espai natural, que també, però també en tota la branca de la construcció. Per tant, el que volem és intentar aconseguir, i aquí estan tots els esforços per fer-ho, doncs de fer una escola de pedra seca, és a dir, tenir una escola de pedra seca amb la qual hi hagi una titulació, una certificació, hem d'acabar de veure com queda reflectit això, per tal de que hi hagi persones de la comarca que disposin d'aquest títol. La jornada de presentació de l'entitat va durar des de les 10 del matí a les 2 del migdia i es va dividir en dues parts. La primera, a la sala magma de l'Espai Cràter, amb la benvinguda del tinent d'alcalde d'Olot, Estanis Vaireda. Tot seguit, l'alcalde de les preses, Pere Vila, explicava el projecte europeu Dry Stone, enfocat en el foment de la capacitació i rehabilitació activa de l'artesania de la pedra seca. Tot seguit, taula rodona amb Roger Soler, marxer impulsador i president de l'entitat, Oriol Rosselló, arquitecte i fundador de Bangolo, especialitzat en integrar tècniques tradicionals a l'arquitectura contemporània, i Maite Oliva, coordinadora del projecte Col·labora per Paisatge. Durant el matí també hi va haver actuacions musicals de xalaparta i acordió, a càrrec de Guillem Aguilera i Txec, així com una visita guiada a l'exposició sobre volcanologia de l'Espai Cràter. Precisament, al parc d'aquest nou equipament de la ciutat d'Olot, també s'hi pot veure un mur de pedra seca, fet per membres de l'Associació del Gremi de Marxers de Catalunya. La segona part de la jornada va tenir lloc al Parc de Pedra Tosca de les Preses, un dels principals indrets on trobar-hi parets i cabanes de pedra seca.
Aquest matí ha començat la nova fase dels treballs d'ampliació de la vorera del pont del carrer Zamenhof i que durarà aproximadament una setmana. Les conseqüències de moment són aquestes. El trànsit pesat que suportava fins ara l'avinguda Sant Jordi passarà durant una setmana pel centre d'Olot. Mentre es portin a terme aquestes obres, que com dèiem seran d'una durada de 5 dies en comptes dels 15 que estaven inicialment previstos, només quedarà habilitat un sol carril de circulació a tots els vehicles que es moguin per l'avinguda Sant Jordi en direcció cap a les Tries. Els vehicles i camions provinents que vagin cap a l'avinguda Sant Jordi o a les preses ja estan sent desviats provisionalment a la rotonda de la Rodona. El Cornamusant va tancar dissabte l'edició número 31 amb un bon seguiment. La plaça del Puig Roser va ser l'espai principal del festival, que aquest any ha comptat amb un munt d'activitats participatives. L'edició més participativa del Cornamusant va concloure aquest cap de setmana amb un bon seguiment. Amb el lema "El Cornamusant pinta bé", el festival va recuperar les sensacions d'abans de la pandèmia. La tocada d'inici, el Ball de la Cabreta i el concert de Germà Negre i Pol Valverde divendres van comptar amb un èxit de convocatòria. Nosaltres estem molt contents, creiem que aquest any hem fet una pujada en tots els aspectes i ara el repte és aconseguir mantenir-ho i fer-ho més bé si es pot. La plaça del Puig del Roser va ser l'espai principal del Cornamusant i durant tot el dia va acollir música, gastroteques, jocs de fusta, lutiers i una fira d'artesania. Desenes d'amants de la música popular s'hi van aplegar dissabte al migdia, malgrat la calor, per presenciar el concert vermut a càrrec de Manu Sabater i Carles Marigó. El repte ha sigut com aconseguir ajuntar el so del sac, que és estrident, amb els sons electrònics i els sons dels pads i el piano, però hem trobat com l'equilibri en aquests sons i al final crec que hem fet un resultat molt xulo. La cercavila de la Cabreta, l'escenari obert i la majestuosa actuació de Carlos Núñez a la plaça de Braus van posar punt final al festival. Hem pogut veure algunes de les activitats participatives del festival. Hi ha hagut la cercavila, que ha tingut un seguiment molt bo, i l'escenari obert també. Hem estat tocant pràcticament una hora i mitja sense parar i ha anat funcionant molt bé, tot i que la gent no s'havia inscrit prèviament, s'han anat animant a portar instruments, hi ha anat apareixent gent, ens hem anat barrejant i s'ha creat un ambient que a nosaltres és el que realment ens agrada. Esperem a les properes edicions doncs, anar accentuant aquests moments per poder-nos anar trobant i compaginar-ho, doncs, com sempre, amb la resta de la programació. I Castellfollit de la Roca va tornar al passat amb la Fira dels Picapedrers. El poble va tenir més de 5 pedreres al segle XX i es va voler fer un homenatge un cop més a l'ofici. Hi va haver un mercat d'artesania i moltes més activitats. Castellfollit de la Roca va recordar ahir l'ofici de picapedrer. Després de 2 anys atípics a causa de la pandèmia i tot i que ha costat, el poble va acollir la 7a edició ja d'aquesta fira, que també va tenir un mercat d'artesania i alimentació i una visita guiada a la cinglera. Bé, doncs és que ens hem d'agafar les tradicions que tenim a casa i abans doncs, de fer venir tradicions a fora doncs és important això, doncs, donar un valor a la feina feta pels antics picapedrers que teníem a Castellfollit. Els veïns i visitants que van passejar pel poble van poder apreciar un espai especial, un picapedrer fent la seva tasca in situ. Jo havia començat sempre de paleta i ara m'he dedicat al món de la pedra ja porto un temps. Soc d'aquí que estic fullit de terra de picapedrers. Hi ha una mica de família i és, bueno, i és una passió que n'he pres gràcies a gent gran. I és un ofici que el vull continuar i mantenir-lo, perquè és una cosa que molta gent pensa que s'ha perdut, però encara quedem alguns que ho hem lluitat per mantenir això i seguir-ho endavant. També hi va haver l'espectacle de màgia Ale Hop Hop, a càrrec del Mag Nani. Per altra banda, a l'Església Vella es va poder recórrer una visita guiada per l'exposició d'escultures de Juan de la Cruz, amb un total d'11 peces. Són encuentros con cada modelo que ha posado, es una persona que he conocido, con una historia propia y... Y bueno, es, cuando empiezo una escultura es como un pretexto, no sé muy bien por qué la voy a hacer, es más un encuentro, como decía.
Durant el segle XX, el poble va disposar de més de 5 pedreres. La fira pretén, sobretot, divulgar el patrimoni cultural, natural i humà del municipi i es preveu que de cara a l'any vinent es puguin recuperar més activitats, com ara exhibicions més grans dutes a terme pels picapedrers. I fem una mica enrere, anem fins al divendres, perquè Òmnium Garrotxa va posar sobre la taula un tema que ja fa temps que plana la comarca. És la falta d'habitatge de lloguer a la Garrotxa i les dificultats afegides per a les persones migrants o racialitzades. La taula rodona, moderada per l'investigador social i professor de la Universitat de Girona, Quim Brugué, va comptar amb la participació de l'estudiant Hawa Turay, el tècnic comunitari del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, Eduard Carrera, el tècnic d'Acció Comunitària del CEPAIM, Mari Drame, i la representant API de la Garrotxa Activa, Montse Curós. La taula rodona que, a més, va suscitar un interessant debat entre els presents. Veu persones i veu números. El fet de que siguis català, que tinguis un cognom català, 8 cognoms catalans, ho tindràs fàcil. Segurament que hi haurà dificultats perquè puguis accedir o tot això, però, per exemple, jo, un senegalès que ha nascut a Senegal, arribi aquí, porti tota la vida aquí, treballi, estudiï tot això, tindré pedres, parets que d'arribar per poder aconseguir un accés a un habitatge digne. De famílies que com que no poden llogar un pis en condicions, pues han de viure tota la família amb una habitació, amb dos, al menjador i com poden. I això és una realitat que passa, i que passa, i que si anem a obrir portes ens trobarem, no? No cal construir pisos nous perquè ja hi ha pisos a Olot i intentar rehabilitar els que hi ha. Últimament ja les persones intenten tenir un sostre. Moltes es veuen obligades a estar en un pis i són 20. I és això. Jo quan vaig tenir el meu pis el que vaig intentar és no posar ningú al meu pis. Ara tinc el pis ple, però està ple de plantes, però no de persones. Militància individual, diària, quotidiana, en comprometre'ns en un posicionament antiracista, perquè per mi no hi ha el neutre, no existeix, no? No és, bueno, no, jo no sóc racista, però, bueno, pues, bueno, o ets antiracista o ets racista, o sigui, o defenses la igualtat i la dignitat de vida o no per tothom. Jo ho veig així. Llavors és com cada dia, no, tenir aquest compromís. Què podem fer les persones blanques aquí si ens lloguen pisos, o les persones blanques que tenen pisos, o les persones blanques que tenen familiars o amics que tenen pisos? Pues aquí tenim una gran feinada, no, també de sensibilització i de fer, no, de moure aquest discurs. És molt important. Qui té el privilegi de tenir els pisos i de cedir-los i de llogar-los? Doncs qui els té. I qui els té? Doncs si són persones amb 8 cognoms catalans, haurem d'altres persones amb 8 cognoms catalans o amb blanquitud o amb legitimitat, d'anar allà a explicar-los per què sí volem un Olot amb igualtat de drets per tothom. Ara és el moment de fer una pausa per la publicitat i a la tornada, els esports. Anirem fins a Sant Joan les Fonts, i és que el Garrotxa Sant Joanenc ha aconseguit un bitllet per a la tercera catalana, després de superar el Palamós B. I a la contraportada anirem fins al Teatre Principal d'Olot, on ahir Joan Asín va posar punt i final a la seva etapa com a director del Cantaible Cor de Cambra, després de 25 anys al capdavant. De seguida tornem. Fins ara. Anem amb els esports amb bones notícies per dos equips garrotxins. Comencem pel Bosch de Tosca, que jugarà la temporada vinent a Primera Catalana. Els groguencs van guanyar Blanes per 1-0 i van assolir l'ascens en una temporada en què han demostrat ser molt sòlids a casa seva. Emoció, glòria, objectiu complert. El Bosch de Tosca va viure dissabte una tarda de somni a la zona esportiva, va derrotar el Blanes per la mínima i va assolir l'ascens a Primera Catalana. La millor entrada de la temporada, sens dubte, amb centenars d'aficionats que van assistir al camp motivats per la importància del partit. Sergi Parés posava a prova a Abubakar Koné en la primera acció del maig. També la van tenir Pol Serra en aquesta acció, Uri Santos i aquesta claríssima de Dorca.
Les oportunitats anaven arribant, però un inspiradíssim Kone ho va evitar en moltes ocasions. Faltava menys de mitja hora i el partit encara no s'havia trencat. En una jugada per la banda esquerra, Pol Serra va rematar, la pilota va rebotar en un defensa i la resta ja és història. Un gol d'aquells que valen un ascens a Primera Catalana. Quan el col·legiat va xiular al final, es va desfermar l'eufòria. Era el temps de les fotografies que quedaran immortalitzades per al record i de les camisetes grogues. Amb aquests 3 punts, el Bos de Tosca assoleix l'ascens a Primera Catalana, una fita històrica pel club. Això sí, ara mateix només pensen en celebrar-ho. És indescriptible. Has de ser dins el vestidor, formar part d'un grup. Molts de patiments, molts de contratemps, moltes alegries també. Bé, molt feliços. Sabíem que aquest era l'objectiu, ens ha costat. El rival ens ho ha ficat difícil, hem tingut que fer un partit molt complet i res, supercontents pel club, pels jugadors. Mai abans el club havia arribat tan lluny. Recordem que avui és dia de banqueta aquí a aquesta casa i podran veure un extens reportatge sobre aquest ascens del Bos de Tosca amb en Gerard Puigdemont i en Guillem Guardiola, que ens ho explicaran tot plegat a partir de les 9 del vespre. I un altre equip que va pràcticament rematar la temporada aquest cap de setmana va ser el Territorial masculí del Club Bàsquet Garrotxa Sant Joanenc. Volien aconseguir un dels bitllets per pujar primera a tercera catalana i ho van fer fàcilment després d'imposar-se en els 2 partits de l'eliminatòria contra el Palamós B. Els de Sant Joan les Fonts no van patir gens ni mica i ara lluitaran pel títol de Girona i també per anar a campionats de Catalunya. El Club Bàsquet Garrotxa Sant Joanenc D pràcticament no va patir aquest cap de setmana per superar l'eliminatòria del doble partit contra el Palamós B i assegurar-se una plaça per tercera catalana la temporada que ve. Els Sant Joanencs van superar els empordanesos per 48-71 a la seva pista en un partit que, si bé és cert que va estar igualat en tot moment, en el darrer quart van aconseguir un parcial d'11-0 que els hi va donar l'avantatge per la tornada a casa. L'endemà, el partit no va tenir secret i ja des del principi els garrotxins se'n van anar en el marcador, imposant-se per 104-62. Bueno, ha anat molt bé, sobretot en termes defensius. Nosaltres som un equip molt fort de darrere. El primer partit només els vam deixar fer 48 punts, si mal no recordo, i els vam guanyar 23 allà. Llavors l'eliminatòria la teníem bastant de cara. I aquí no hem estat tan bé en defensa, ens han fet més punts, però en atac hem estat molt bé, molt encertats, la veritat. Ells són un equip molt talentós, amb jugadors molt bons, i és evident, veient el resultat, que no hem aconseguit aturar-los en defensa, no? Han jugat molt còmodes, han anotat molt, han tingut molt d'encert. Jo crec que nosaltres, en atac, hem estat bastant bé, però en defensa hem sigut bastant febles i ells ens han anotat molt fàcil. L'altra eliminatòria de la final a 4 se la va endur al Blana C, que tot i només guanyar un dels partits, va fer bona l'avantatge del primer duel, en el qual van guanyar de 35 punts al Begur. El Blana C serà el rival d'aquest proper cap de setmana pel Sant Joanenc per decidir qui serà el campió de Girona. Valorem la temporada molt bé, òbviament. Vam quedar primers de la fase regular. Ara mateix, havent guanyat aquests 2 partits, ja hem pujat matemàticament. La setmana que ve haurem de jugar les finals contra el Blanes i aviam com va. Si guanyéssim, aniríem als campionats de Catalunya territorial. Un cop acabada la temporada, els de Sant Joan les Fonts decidiran si fer ús de la plaça tercera la temporada que ve, cedir-la o vendre-la. Joan Asín va dir adeu a la direcció del Cantabil Cor de Cambra amb un concert al Teatre Principal que de ben segur serà recordat durant molt de temps. Després d'un quart de segle, va tocar acomiadar una trajectòria digna d'aplaudir. Al Teatre Principal d'Olot s'hi va viure ahir una vetllada molt emocionant. El director del Cantabile Cor de Cambra, Joan Asín, deia adeu a la direcció del grup després de 25 anys, tota una vida dedicada a la música que va poder acomiadar amb un concert fora del comú, amb moltes cançons basades en el cinema, des d'Ava fins a Charles Chaplin.
són molts anys i ha estat un colofó, diguéssim, molt, molt treballat i molt esperat, i volíem acabar d'una manera que fos brillant, que fos que agradés, que tothom hi disfrutés, tant el públic com els cantaires, i em sembla que hem aconseguit un repertori que ha sigut fora de lo completament normal que fèiem. Azin deixa la direcció de la coral a causa de les obligacions familiars que, sumades a la seva exigència musical, li fan impossible seguir al capdavant del cor. Això sí, es mostrava molt satisfet de l'evolució de la coral en aquest quart de segle. De fet, vam començar d'una manera molt informal, vam anar creixent, ens vam especialitzar una miqueta més en música clàssica, que és el que ens ha mogut quasi que vaig sempre, a mesura que hem anat avançant, hem anat creant doncs, projectes nous amb els quals han intervingut altres corals, projectes amb orquestra, o sigui, hem anat evolucionant a mesura que anàvem fent, i fins a l'última vegada que vam fer, abans de la pandèmia, vam fer la missa en si menor de Bach, que la vam anar a fer a l'Alemanya, amb un cor alemany, amb una orquestra alemanya, aquí també la vam fer aquí amb el coral Carmina, i va ser una miqueta el colofó que podíem esperar de la nostra trajectòria clàssica. I a partir d'aquí hem canviat de registre. Ha aconseguit que el Cantabile Cor de Cambra hagi esdevingut una de les corals més reconegudes del territori català. A l'escenari no hi van faltar els globus dels 25 anys ni la copa de cava per posar punt final a una trajectòria envejable. S'acomiada Joan Azín del Cantabile Cor de Cambra i nosaltres ho anem fent també del programa. Abans, però, fem un cop d'ull a la informació del temps. Després de diversos xàfecs que hem tingut avui per la comarca, demà el sol s'acabarà imposant més a mesura que passi el dia. És una cosa que farà escalfar l'ambient més que no pas aquest dilluns. El nostre company Lluís Mi Pérez ens ho ampliarà tot seguit. Abans, però, fem un repàs als temes més destacats del dia. Fa un any i mig que l'Associació d'Emergers de Catalunya treballa perquè l'ofici es mantingui viu en formació i foment de la seva activitat. Aquest cap de setmana, a Olot, s'ha realitzat la presentació oficial d'aquesta entitat. Castellfollit de la Roca recorda aquest diumenge l'ofici de picapedrer. Després de 2 anys atípics a causa de la pandèmia, i tot i que ha costat, el poble va acollir la 7a edició ja d'aquesta fira. L'edició més participativa del Cornamusam va concloure aquest cap de setmana amb un bon seguiment. Amb el lema "El Cornamusam pinta bé", el festival va recuperar les sensacions d'abans de la pandèmia. Emoció, glòria i objectiu complert. El Bosc de Tosca va viure dissabte una tarda de somni a la zona esportiva, va derrotar el Blanes per la mínima i va assolir l'ascens a Primera Catalana. Doncs bé, fins aquí l'edició migdia d'aquest informatiu. Recordin que per seguir l'actualitat 24/7 durant els 365 dies de l'any ho poden fer a partir del portal garrotxadigital.cat, també de les xarxes socials d'aquesta casa. Nosaltres ho deixem aquí i a les 8 tornem amb la companya Natàlia Moreno. Gràcies per seguir-nos i adeu-siau. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida, i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon dilluns. Una temperatura força agradable les últimes jornades, una calor però força suportable, i també ahir amb ració de ruixats els que vam tenir a la Garrotxa, sobretot cap a l'oest de la comarca. Hem de dir que en d'altres contrades del Pirineu les tempestes van ser molt més fortes, per exemple a la Cerdanya, bons cúmuls i cumulonimbus els que podia copsar i fotografiar. Antoni Lora, des de la Puigcerdà. S'ha de dir que aquesta tarda encara tindrem algun ruixat, més o menys a les mateixes zones on queien ahir, per tant, aproximadament del Fluvià cap a l'oest i cap al nord. Quan més cap a la vall de Mieres i tota la banda baixa del Fluvià,
molta menys possibilitat de ruixats. I, en canvi, al voltant del Puig de Calm, de la Vall de Bianya, en alguns indrets de l'Alta Garrotxa, ruixats més intensos i més probables. Arribaran en algun moment fins a zones com Olot. Ara bé, seran ruixats dispersos que no impediran que la temperatura pugui ser molt suau. De fet, aquesta tarda al voltant dels 25-27 graus. Pel que fa al dimarts, ja no esperem que hi plogui. Sí que hi haurà algunes nuvolades durant la tarda, sobretot, no gaire importants ja, i sobretot remuntada de temperatura durant la tarda. Serà molt més càlida aquesta temperatura que no pas avui i arribarem, per exemple, als 29 graus de màxima a Besalú. En tindrem ja 28 a Olot, 27 a Santa Pau o també cap a les Planes d'Hostoles. El matí començarà novament frescal, amb molta humitat, amb alguna boirina, per tant, sensació de fresca, i despertarem, per exemple, amb 12 graus a Olot, també a la Vall d'en Bas, o 13 graus a Montagut. A la resta de la demarcació, un dimarts que ja no portarà ruixats, alguns nuvolots al Pirineu durant la tarda, i una temperatura que tot arreu tira cap amunt. I encara tirarà més cap amunt amb vent del sud o estones de garbí, amb vista el dimecres i el dijous a la Garrotxa. Per tant, ja dies de ple estiu, quan començarà el mes de juny, i amb pocs ruixats. Algunes nuvolades de tarda amb vista el dijous, però de moment no gaire teca. I ens acomiadem amb aquestes imatges de temps, en canvi, molt plàcid, el que hi havia el dissabte a les preses, un cel ben destapat al matí, fotografia de la Josefina Colomer, i corrents marítimes que estan barrejant la temperatura de l'aigua del mar a l'Estartit, fotografia d'en Josep Pasqual. També podem copsar com hi ha un bon grapat de meduses, ja, a prop de les Illes Medes. A Manxa, bricolatge i llarg, t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida, i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem